dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ja m'està demanant d'anar fora. Oi que sí? Vale. Anem? Vale. Passa. Ja ho espera. Bueno, pues res. Cap amunt. Vols anar? Vols anar al carrer? Sí, no? Sí? Vols anar al carrer? Doncs ala, anem. Anem a fer la rutina. Aquest és el que més m'agrada de la llepoda. Ja els he provat tots i aquest és el que més m'agrada. El sèrum, molt bé. I la crema de dia. I ara sabeu on vaig? Doncs mira què tenim aquí. Veus? Esperant-me per sortir al carrer. Doncs ala, anem a passejar. Doncs mira aquí. Hem sortit a passejar i ara em toca a mi esmorzar. Avui esmorzaré aquí a la mar, a prop de casa meva. Prendré un cafè amb llet i un biquini. Perquè avui tinc feina, recordeu que he de fer l'armari càpsula? Doncs avui tinc feina. Bueno, amics, doncs ja estem aquí a punt per començar la feina. El primer que farem, com sempre, que es fa una remodelació o una decoració, o com en aquest cas un armari càpsula, per tant no tot el que hi ha aquí servirà, i potser coses que tinc en un altre lloc guardades d'unes altres temporades doncs sí que serviran. Doncs anem a treure tot el que tenim i a posar-ho sobre del llit, perquè així ho tenim tot a la vista i muntarem l'armari en el seu lloc. Sí? Doncs anem a això. Bueno, sembla mentida, Sembla mentida que un armariet tan petit pugui guardar tantes coses. És veritat que tot el que hi ha aquí, que ja estic passant tot l'hivern amb ell, hi ha molta cosa que no me la poso, però no sé per què. Potser perquè el que em poso em resulta més còmode, és més pràctic, s'ajusta més al tipus d'activitat que tinc ara. Jo abans a l'escola em canviava pràcticament cada dia
I ara no ho faig, perquè a vegades... Per tant, bueno, anem a veure aquest armari de càpsula d'hivern tirant a primavera, que és el que em poso. Vam dir que faríem 40 peces. 40 peces de roba en les que no entren ni la roba interior ni la roba d'esport, per fer esport. I tampoc entren la roba de moments especials, no? Si un té un vestit de molta festa o té un traje d'aquells que només es posa en una boda, en un event important, això no entra. Sí que tinc un conjunt que em vaig comprar aquest cap d'any i que el tinc aquí i que el conservaré, no? Perquè algun dia per la nit, amb algun dia especial, me'l puc col·locar, però poca cosa més. Bueno, allà vaig. Començarem per les 9 peces de sota. O sigui, de pantalons, faldilles... Escolleixo aquesta faldilla perquè a més és bàsica, vull dir que és d'aquelles coses que sempre van bé. Uns pantalons, aquests són de color verd fosc. Aquest és el que jo us deia de cap d'any. Aquest conjunt sí que me'l deixo aquí perquè també he escollit aquesta faldilla i aquesta, que és la texana. He escollit aquest vestit, que és de color verd, i aquest que m'agrada molt. Ara em falta els texans i 2 malles de les que porto. Unes són les que porto, i les altres són unes negres. Els meus texans. Ja tinc les peces de baix. Ara, d'aquestes peces, de cada una jo haig de tenir 3 coses de dalt, 3 peces de dalt, que combinin amb la de baix. I això serà més difícil de buscar. Això serà més difícil perquè, això no. Començarem amb el texà. Que tinc aquí el texà. La sudadera. Aquest jersei combina jersei també, aquest és rosa. Jersei que va bé amb aquesta. Continuem. Una part exterior és una blazer.
jerseis doncs encara els deixo aquí, perquè pot haver-hi aquests dies que faci molt fred i els poso com a jersei de sobre. Tinc dos que m'han anat molt bé durant aquest hivern i els poso aquí. L'esport. Aquí. Els texans. A veure, ara anem a repassar. Tinc lo d'esport. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. 9 per de baix i de cada una pues, no tinc tot. No tinc les tres que combinen amb la de sota, però bueno, pues, de moment he posat el que tinc, miraré el que faig servir i conforme vagi passant la temporada, pues, si veig alguna cosa que combina ja amb el que tinc i hi ha alguna cosa que no utilitzo, pues, faré el canvi. De moment està així. Ara tot això que tinc a sobre del llit, veus? Això que tinc a sobre del llit, tot això va fora. Va fora, són coses que no m'he posat en tot l'hivern, són coses que no combinen amb... que m'és molt difícil posar-m'ho amb el que he escollit i, per tant, ho porto a dalt i esperar un altre dia de tornar a fer una depuració o una organització. A poc, perquè si ho fem de cop i llancem tot el que ens sembla que no, després li podem donar una volta i dir, ai, mira, allò, i a més hi ha molta cosa aquí que potser no cal ni que no la llenço, vull dir, o la regalaré o la donaré a algú que la pugui utilitzar. O sigui que fins aquí a l'armari càpsula d'avui. Bueno, us vaig ensenyar el meu armari càpsula, el que passa és que, com totes les coses, no és vàlid per tothom. Vosaltres heu pogut veure què és el que he fet jo, no? I això us pot servir d'idea per fer el mateix, però clar, ho haureu de fer amb la vostra roba i ho haureu de fer amb les vostres necessitats. Llavors, doncs, bueno, jo ja sé que aquest armari càpsula no és perfecte, però és com diem, no? Jo també vull aprofitar del que tinc, per tant, no tinc 3 peces per cada de dalt per baix que em combinin perfectament. Però bueno, estic en ello. Ara us ho ensenyo, el que tinc. Aquí he posat lo d'esport. Llavors he posat un vestit de primavera. He posat un més finet amb màniga de punt, que és beix. El gris també és finet, no abriga gaire. Fa fred. Llavors m'he posat la faldilla. La faldilla sí que té una peça, no veus, que li combina, i una jaqueteta i un jersei més gruixut. Amb aquest jersei. Llavors, l'altra faldilla, que és negra, doncs té una blusa, una altra blusa i té un xaleco. Aquest xaleco li va bé. I la camisa també va bé Aquesta camisa també va bé per la faldilla rosa.
Llavors, amb aquesta faldilla negra tinc aquest jersei, que és de punt molt finet, aquest que és més gruixut, i no tinc res més. De fet, li va bé qualsevol cosa, perquè si és negre li va bé qualsevol cosa, però a vegades a l'estil no acaba de funcionar, no només el color. Llavors, aquest és un jersei negre que té un escot molt bonic i l'he combinat amb aquesta faldilla de pata de gall. Només tinc una cosa. Aquesta faldilla, que és molt fineta, també de primavera, que és blau, no tinc res per ella. Tinc el xaleco, però necessitaria una blusa blanca o alguna cosa per sota, però no tinc res. Per això no me la poso, per això és una de les peces que tinc fa temps, que m'agrada molt, però no acabo de trobar-li el què. Bueno, llavors, amb aquests jerseis, que és aquest de ratlles, aquest, que són de llana, aquest el vermell, que me l'heu vist moltes vegades, i aquest de ratlles i aquest, tots aquests van amb les malles, perquè és que les malles no les tinc aquí, les malles les tinc als calaixos. Llavors tinc aquest jersei blau cel, i aquest rosa, i aquest verd, i aquests pantalons. Aquests pantalons que són verds, fosc. Llavors tinc la faldilla texana i tinc aquesta bluseta o samarreta, diguéssim, i aquesta també, són dues samarretes primes. I després tinc aquest jersei beix una mica més gruixut i pels texans tinc les dues suaderes i els texans. Llavors m'he posat aquesta bluseta que tinc molt fina i aquestes que són de màniga curta i ja tinc les peces de fora, que són la biker i aquests dos jerseiots que serveixen una mica com mig abric i la blazer negra. Bueno, doncs ja heu vist el meu armari càpsula, espero que us hagi agradat i ara ja l'estic aquí editant. Recordeu el like, recordeu subscriviu-vos i fins una altra. Adeu!